En Plometes. En un bosc molt bonic i a prop d'aquí hi havia una parella d'orenetes que van fer un niu i van posar ous. D'un dels ous va néixer en Plometes, un ocellet petit i eixerit. De seguida va aprendre a volar i va sortir del niu. Li agradava molt anar al bosc, on tenia molts amics i amigues. Un dia, els seus pares li van donar una notícia. Plometes, aviat arribarà la tardor i hem de marxar a l'Àfrica, que fa més calor. Hem de marxar ben d'hora al matí, així que dormir i agafar forces per demà. Molt bé, aniré a acomiadar-me dels meus amics i amigues. En Plometes va arribar al bosc i els va anar trobant. Adéu, conillet i granota. Adéu! Adéu, Marieta i eruga. Adéu! Adéu, cargol i abella. T'he portat mel perquè tinguis energia en el teu viatge. Adéu! Adéu, eriçó i mussol. Adéu! Adéu, ratolí i talp. Adéu! Quan es va haver acomiadat de tothom, es va començar a fer de nit. No marxis, és molt fosc. No marxis, és perillós. Queda't aquí. No puc, he de tornar a casa. Demà hem de marxar molt d'hora. En Plometes va començar a volar, però no es veia res. I va xocar amb un arbre. Va caure a terra i es va ferir una ala. Ai, quin mal! Ai, ai, que algú m'ajudi, si us plau! Ai, ai! El mussol, que a les nits sempre és ben despert, el va veure i el va anar a ajudar. Tranquil, Plometes, et curaré la ferida. Però en Plometes no podia volar i es va haver de quedar al bosc. El dia següent, en Plometes no hi era i els seus pares el van començar a buscar. Plometes, on ets? Plometes, on t'has ficat? Plometes! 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 Totes les orenetes van començar el viatge i el pare i la mare d'en Plometes van haver de marxar. En Plometes es va quedar molt trist veient des d'una branca com marxaven. Plometes, ara has de trobar un arbre per poder refugiar-te a la tardor i a l'hivern, fins que tornin els teus pares. I en Plometes va començar a buscar. Pomer, puc fer un niu a les teves branques? Ho sento, Plometes. A la tardor em cauen les fulles i no et podria protegir. Magraner, que podria fer un niu a les seves branques. Ho sento, Plometes. A la tardor em cauen les fulles i no et podria protegir. Castanyer, puc fer un niu a les seves branques. Ho sento, Plometes. A la tardor em cauen les fulles i no et podria protegir. Estic molt trist. Cap arbre em pot ajudar. A tots li cauen les fulles. A tots no! Ah, no? Qui sou vosaltres? Jo sóc un avet. I jo un pi. A nosaltres no ens cauen les fulles, així que podràs fer-te un niu a les meves branques. I jo tinc pinyes que fan pinyons. Si vols, podràs menjar-ne. Moltes gràcies! I en Plometes va viure amb l'avet i el pi tota la tardor i l'hivern, fins que a la primavera, un dia va veure al cel
que els seus pares ja tornaven del llarg viatge. Plometes! Plometes! Ja som aquí! Plometes, com t'hem trobat a faltar? Has estat bé? Sí! He trobat un avet i un pi que m'han ajudat i he jugat amb tots els meus amics i amigues del bosc. Ara ja estic curat pel proper viatge. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha acabat.